Benvingudes i benvinguts al Zona UFEC, l'espai de l'esport federat. Començarem el nostre repàs al món esportiu amb la primera edició de la gala Líders de l'Esport Català. Repassarem una nova edició del Campionat de Catalunya Absolut d'Esquash. Banyoles acollia una nova edició de l'Open Internacional de Catalunya de rem. I a més anirem fins a Vilanova i la Geltrú, escenari de l'Open Internacional de Catalunya de pitch and pad. La Unió de Federacions Esportives de Catalunya ha celebrat la primera edició de la gala Líders de l'Esport Català, un reconeixement a la dedicació de dirigents de clubs, àrbitres, projectes d'esport inclusiu i de cohesió social. Volíem fer un homenatge a tota aquella gent que treballa des del punt de vista social, des del punt de vista de l'arbitratge, des del punt de vista de l'execució dels projectes que fan els clubs i les federacions, també premiar els dirigents, aquells projectes que moltes vegades no tenen aquesta visibilitat i creiem que era fonamental per tal de donar aquest exemple i sobretot de reconèixer aquesta tasca de tants anys de foment de l'esport que aquestes persones han fet. Entre els guardonats, dos dirigents històrics de l'esport català, Leandre Negre, expresident de les federacions catalana, espanyola i europea d'hoquei, que va rebre el Premi Foment de l'Esport, i César Villegas, que va recollir el guardó al dirigent esportiu per la seva tasca al capdavant del Club Natació Cal·lípolis des de 1968, tots dos amb una visió molt clara del seu esport per ajudar a fer-lo créixer. Jo crec que he tingut la sort d'estar molt ben acompanyat, sobretot tant a la Federació Europea com a l'internacional, que m'ha permès que la gent confiés en les meves idees i he pogut fer tot aquest camp. Sempre fa il·lusió un premi, quan ja arribes a certes fites, ja fa 50 anys que vaig fundar el club, he sigut entrenador, he sigut jutge, he fet de tot. El paper cada cop més important de la dona en l'esport va fer que el Premi Periodista de l'Esport fos per a Mireia Vicente, de TV3, i el Premi Àrbitre de l'Esport Català per a la jutgessa de gimnàstica artística Montserrat Ovia. Fa molta il·lusió, sobretot perquè és la primera vegada que es dona i com a àrbitre no és fàcil, perquè el món masculí amb l'àrbitre és molt fort i m'ha fet molta il·lusió. M'enduc sempre els valors que transmet l'esport. En el fons tot no deixa de ser el mateix. Els valors que transmet l'esport i que amb esforç, sacrifici, constància, tot és possible. La gala Líders de l'Esport Català va premiar el vessant més solidari de 3 clubs. El Club Esportiu Europa va rebre el Premi Projecte d'Esport Inclusiu, la Unió Esportiva Sant Andreu el guardó Premi Valors de l'Esport i Sant Cugat Creix el Premi Projecte de Cohesió Social. Aquest reconeixement ens omple d'orgull, sobretot perquè serveix d'homenatge al malaurat Francesc Martínez de Foix, que va ser l'ideari d'aquesta idea d'unir el Club Esportiu Europa amb la Fundació de CIT. Bueno, un reconocimiento a todos los temas sociales que se desarrollan siempre es bueno. Ves que lo que has hecho pues ha tenido un recorrido. Bueno, el premi és un honor que les federacions dels esports que ens hem associat a Sant Cugat doncs, siguem reconeguts. La cerimònia també va servir per fer un reconeixement a Josep Maria Corona, expresident de la Federació Catalana de Coloms Missatgers, que el passat 2018 va deixar el càrrec. En certa manera doncs, no deixa de ser una satisfacció veure que la feina feta d'alguna manera doncs, es té en compte. I hem de liderar amb optimisme el futur també de l'esport català.